Bé, bueno, nosaltres les festes patronals les celebrem al setembre, ja han passat, i enguany el que havíem fet era contractar havíem alquilat una plaça de bous i havíem pogut fer bueno, ja festejos taurins en la plaça de bous, que per cert he de dir que la recaudació se va donar tota a l'Associació Espanyola contra el Càncer i vam recaudar un poc més de 7.000 euros. Això va passar este setembre, no? Però, clar, entonces encara no sabíem que a partir del mes d'octubre seria possible celebrar els bous al carrer, que és el que tradicionalment s'ha fet al nostre municipi i el que ens agrada al nostre municipi, no? Aixina que com l'Ajuntament té 4 bous comprats des de fa més de 2 anys, no? De l'any que va esclatar la pandèmia, des del 2020, pues, bueno, hem decidit a primers de setembre, el cap de setmana el primer cap de setmana de setembre, no, de desembre, perdó, el 3, 4, 5 de desembre, poder soltar aquests bous que l'Ajuntament tenia des de feia més de 2 anys comprats. A més, pues, bueno, hem ampliat i a les penyes taurines del nostre municipi pues, els hem oferit la possibilitat de, si volen amollar també algun bou ells en aquestes dates. I bé, doncs estem en plena elaboració d'aquesta programació, de que el primer cap de setmana de desembre puguem tindre per fi bous al carrer.